Des de fa uns anys s'ha produït un augment dels accidents laborals i és que, amb l'excusa de la crisi, s'incompleix sistemàticament la llei. I en vegada d'avançar, millorar i anar cap endavant, amb les polítiques regressives del PP hem anat cap endarrere els últims anys. El desistiment per part de l'administració del PP i les seues polítiques d'austeritat han portat a la passivitat i a la relaxació de les exigències preventives de les empreses i a la paràlisi de la inspecció de treball que ha causat de les contínues retallades en efectius i en mitjans. El problema és que l'estalvi en prevenció costa vides, vides que podrien evitar-se amb una mínima protecció i mecanismes de prevenció. A més, la reforma laboral i la precarització de l'ocupació ha afavorit la impunitat i ha provocat l'ocultació de molts accidents. Factors com la subcontratació d'activitats, la reducció de personal de moltes empreses, l'excessiva temporalitat dels contractes i la falta de formació pel canvi constant de lloc de treball han provocat un augment de riscos laborals. Segons l'INVASAT, 2015 va haver-hi al País Valencià un total de 39.020 accidents en el treball i un increment del 9,5% respecte a l'any anterior, amb 49 accidents mortals. No podem permetre'ns aquestes xifres. No pot haver-hi la més mínima relaxació en l'exigència i en el control del compliment de la llei. Devem revertir les polítiques d'austeritat i precarització del PP que han incrementat el risc de desprotecció dels treballadors. Perquè no ens enganyem, que hi hagi més accidents té molt a veure amb les característiques de l'ocupació que se creen, amb un terç dels contractes d'una durada menor que un mes i el primer que s'obvia és la formació en prevenció de riscos. A més, hem de tenir en compte que les xifres reals són més altes perquè hi ha una infradeclaració per part dels empresaris i treballadors per por de denúncies i per por a perdre l'ocupació. I això comporta una despesa extra per a les arques públiques que assumeix el cost quan haurien de fer-lo les mútues corresponents. És inacceptable que amb xifres així es retallen els recursos amb els quals s'asseguren que es compleixen les condicions per a la seguretat del treballador. La prevenció és vital. En aquest àmbit, i l'administració pública no pot rebaixar les exigències com s'ha fet en els últims anys. Si tenim clar que la sanitat o l'educació no poden ser un negoci, la seguretat dels treballadors i les treballadores és un tema molt seriós i tampoc pot ser un negoci. L'administració pública ha de jugar un paper actiu i intransigent en el qual respecta la prevenció dels riscos laborals. Per tot això, des del meu grup volem saber quines mesures s'estan adoptant per prevenir la sinistralitat al treball. Moltes gràcies.